VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. La Unió Esportiva Figueres, encapçalada pel seu president José Antonio Revilla, ha presentat avui l'estructura tècnica del club de cares a la nova temporada, que compta amb el nou director tècnic Jordi Cruz i el seu ajudant Adam Fontes. La resta de l'organigrama segueix igual: Lluís Moñino com a coordinador del futbol base i Francesc Moñino com a coordinador de la Fundació Esportiva Figueres, el tàndem Arnau Sala i Xavier Ponsí com a tècnics del primer equip i Ramon Pujades, responsable esportiu de la Junta Directiva. Que sigui un club proper a la comarca, un club de Figueres i un club que aprofiti els valors propers, i per això intentem incorporar gent al nostre organigrama que siguin, sobretot, unionistes, i evidentment les persones que estan aquí ho han demostrat en moltes ocasions, i també gent que coneguin les realitats del futbol en la província i la comarca. Tant Jordi com l'Adam són dos grans coneixedors d'aquesta realitat i per això estan aquí. Sobretot mantenir la columna vertebral de la nostra plantilla, que ha fet una temporada tan extraordinària i que aquesta temporada això se tenia que veure reforçant aquests jugadors de Matxescà, i després, evidentment, estan treballant en reforçar l'equip, però ja no amb tanta urgència i sí, evidentment, amb tranquil·litat i buscant realment les posicions que es fan falta. Però el primer objectiu pràcticament s'està acabant de polir, però pràcticament ja està complert, amb la qual cosa ja ha començat per mi en bon peu, perquè no era fàcil, tinguent en compte que tenim jugadors que molts d'ells eren desitjats per altres clubs d'igual o superior categoria i no és fàcil de mantenir un jugador quan te trobes en aquestes situacions. El nou director tècnic Jordi Cruz, en la seva primera compareixença oficial, ha agraït als coordinadors del base la seva tasca i als entrenadors del primer equip per la seva faceta com a jugador. Al cap del temps em va proposar aquesta possibilitat, jo la vaig rumiar i tal, però no gaire, perquè de la veritat jo aquí estic com a casa i ho vaig acceptar ràpidament. Llavors, també vull aprofitar per donar les gràcies a en Ramon i a en Lluís per la feina que fan en el club i sobretot als dos místers que van fer passar 2 anys magnífics. Fins al moment ha renovat Orenya, Alforcea, Ricard Ferrer, Murga, Argi, Ferran Grau, Pedro del Campo, Jairo, Pol Comte, Marc Teixidor i Albert Moñino. Les baixes són Aleix Feixes, David Luque, Jordi Cruz i Toti Tarradellas, i la resta de jugadors encara estan pendents de confirmar. Penso que la base de tot ha de ser potenciar el futbol base de la Unió, que és el futur del club, i en aquest sentit hem començat a treballar juntament amb l'Adam i amb els místers en confeccionar la plantilla d'aquest any. Penso que hem fet un pas molt important, com ha dit el José Antonio, de renovar el gruix de la plantilla, i els que queden per parlar en les pròximes hores segurament ho tindrem tot tancat i ara ja continuar treballant per confeccionar el reste de la plantilla. La idea d'aquest any que vam parlar amb els místers i amb la directiva és de fer una plantilla curta i apostar per la gent que puja de la casa, tant a nivell de juvenils com a nivell del filial. Diverses posicions, des de defensa, mig del camp, una mica de tot. Es compta amb la base, però s'intentarà portar gent que aporti un salt de qualitat a l'equip.